Cròniques de Gothel. Capítol 125. La biblioteca immortal. Avancem per un túnel fosc, sense veure-hi sortida ni llum latent. El pas es talla súbitament amb una paret que descobreix una escotilla al terra. Bratac el valent, el primer per condicions i visibilitat, aixeca l'escotilla i veu una munió d'escales, però són estranyes, fan una forma de bola. El berserker temerari salta cap a baix i activa una peça, fent que totes les escales es moguin de cop. Tanmateix, on està ell? Alistair convoca la mà de mag perquè li porti una corda a Bratac abans que el perdem de vista, doncs comencem a veure com la bola d'escales comença a rodar. En un moviment gràcil pels cosins nans, Gothel i Bratac agafen la corda per salvar el seu cosí. Quan ja se les prometien molt felices, Bratac va saltant per les escales agafat per la corda quan veu que sobre l'escala hi surt un àngel de la mort. Per si no tingués prou per ballar, el bàrbar descontrolat nota una presència visal reptant per sota seu que agia pels llits de fam entre sorolls guturals. Sense més remei que fer un duel de mirades amb l'àngel, abans de poder preocupar-se del ser raptador, rep un atac brutal per darrere, obligant-lo a agenollar-se i deixar de mirar l'àngel, començant a petrificar-se sense remei. El grup salvatge sent un crit
I tots valents salten cap a baix, sense mirar endarrere, menys Eisenhorn, l'home d'acer, que pacientment intenta seguir per la corda per una altra ruta. La resta, a l'aterrar l'escala, per pes i contundència, aquesta es parteix en tres, però recorrent a la màgia de Metamac, Alistair aconseguim fer vols controlats. El paladí segueix per la corda fluixa fins a arribar a la zona inferior de les escales. L'altre grup arriba on està la corda tallada de Bratac. Lucian troba un rastre fresc. Perseguim el rastre com un gos llebrer, tot sobrevolant les escales, mentre el paladí arriba a sota i comença l'ascens cap al centre, on sembla que es dirigeix el rastre també. Abans de poder ser conscients d'arribar al centre, el grup s'apressura a creuar unes portes màgiques. Doncs Alistair i Gorthol passen quan aquestes es tanquen. El coronel i Lucian, just darrere, fent un miracle, amb piruetes per no ser xafats. Però la porta es tanca davant d'Eisenhorn, qui per un centímetre no queda apressat. Si no fos prou, al girar-se, el paladí veu un guardià del temple, com un elemental nan, Petri, que el rep amb un gràcil cop de destral. El paladí, exhala una llum màgica i sabent que està sol, carrega contra l'enemic, sense por. El Metabard i la resta del grup entren en una nova sala, on veuen a Bratac petrificat, ajupit amb les mans al cap, en un ritus de terror i dolor. Darrere seu hi ha un altre guardià del temple i 2 àngels de la mort. Ataquem el guardià amb fúria homicida al veure Bratac petrificat, però obligats a mirar els àngels perdem molta precisió i no aconseguim impactar. Alistair, amb un vol controlat, s'acosta a Bratac i el destransforma de la pedra a la carn, fent gala de nou d'un poder màgic cada cop més rellevant. Mentre executem el guardià en un bon torn, veiem una palanca. Sense deixar de mirar els àngels, l'activem esperant que la sort apareixi quan veiem la silueta d'Eisenhorn lluitant darrere la porta. Amb molta destresa, el coronel dispara contra el guardià amb la suficient perícia com per deixar-lo malferit. La criatura carrega contra Eisenhorn en els últims instants de la seva vida, però quan se li llença a sobre, amb l'alabarda, l'utilitza per tirar-la fora, a contra el terra, esclafant-la amb 1000 bocins de carn i vísceres. Un cop el bacallà tallat, apareix Silvira, que arriba i reconeix uns baixos relleus, tot anunciant que estem a l'umbral de la biblioteca. Gairebé ho hem aconseguit. Posa els dits i una porta s'obre, arribant per fi, tots, a la biblioteca de Can Melero. La biblioteca té molts quilòmetres de llarg, s'olora la història pura i a sabidoria eterna. A l'entrar, Silvira s'emociona, recordant que molts pocs han aconseguit accedir aquí. Estem davant dels llibres de coneixement més poderosos entre plans, on són custodiats amb mà de ferro, altra banda. Davant nostre hi ha rajoles aixecades al terra, com si alguna cosa molt grossa i pesada hagi passat per aquí. Lucian reconeix el rastre del que ja és el nostre vell amic, el rei Golem Noriandel. Sense cap dubte, Lucian té la sensació que les petjades de Noriandel són cada cop més grans, des de la primera vegada que el va rastrejar. Podria ser que hagués crescut i estigués transformant-se. Seguim les petjades gegants un parell de quilòmetres, fins a la secció de biografies. Veiem una taula amb llibres apilats. En els noms posa Cròniques de Gorthol, Cròniques de Bratac, Cròniques d'Eisenhorn, Cròniques de Lucian, Cròniques del coronel Douglas Arthur Mortimer, però de cop veiem que no està el del Metabard, Alistair. Eisenhorn llegeix el seu veient que narra tota la vida detalladament. L'últim que hi ha escrit és l'arribada a aquesta biblioteca. Hi ha un llibre màgic per tots. El Golem s'ha emportat el d'Alistair i sabrà tot el que pensa i sap. Si no tingués ja l'avantatge, ara li hem donat el mapa del tresor. Trobem el llibre de Noriandel, que s'acaba fins quan va morir, a mans del seu pare. El llibre de Hubirak no hi és, i Silvira no sap per què s'ha emportat el llibre d'Alistair quan tots el mirem de forma interrogadora i ell, amb cara de profunda tristesa, ens fa un gest d'incomprensió. El rei dels Golems ha tornat a guanyar una batalla. El grup es mira decidit a no perdre la guerra. Continuarà.